Quan va començar l'escola, només era de nenes. Fins al 1977 va ser de nens. En aquella època només hi havia un canal de televisió i a l'escola tot es feia en castellà i només hi havia una assignatura de català. A la televisió tots veien els mateixos dibuixos i també els famosos pallassos de la tele, Gabi, Fofó i Miqui.